Primer em va fer molta il·lusió perquè fa poc, fa 3 dies que he fet els 30 anys i, bueno, doncs, amb tot el que això comporta. I després, des de ben petit, he estat implicat amb la colla de manera molt activa i em crec molt la festa i la tinc molt endins, molt endins. I em va fer molta il·lusió. I després també el que hem tingut molt clar és que aquests 30 anys servissin d'excusa perquè des de baix, des del poble, sortíssim a fer el pregó i aprofitéssim per dir quatre coses ben dites i ben clares amb la crisi endèmica que estem vivint i el capitalisme financer que ens està governant. No? Aquesta és una generació que certament viu moments molt complicats. La nostra societat viu una crisi evident, viu una crisi ferotge, i el que cal és mirar cap endavant, i cal mirar cap endavant a partir d'aquesta vocació de reivindicar, de reclamar i de construir. Jo em sento identificat amb el que hem sentit.